en aquests dies tan estranys. El Centre d'Estudis Històrics i Polítics de l'Institut d'Estudis Andorrans em demana que us faci una breu explicació sobre els andorrans als camps de concentració nazis. Aquesta va ser una recerca periodística que vaig començar al periòdic d'Andorra i que va acabar conjuntament amb el Jorge Cebrián des d'Andorra Televisió en aquest llibre, en un llibre d'història amb els documents sobre els fets andorrans als camps de concentració nazis que va publicar Govern el 2009. Aquest llibre té un subtítol que és Aspectes d'Andorra durant la Segona Guerra Mundial, perquè també vam trobar documents i material interessants sobre aquesta època que no era pròpiament dels camps de concentració. Tot plegat va sorgir d'un llibre que es va publicar a Espanya sobre els espanyols als camps i que tenia un apèndix amb tres noms andorrans. Això va ser notícia perquè fins aquell moment només hi havia un andorrà als camps de concentració que sortia sempre a la història oficial. Era ell, era Anton Vidal Felipó. L'havia documentat la Montserrat Roig en el seu llibre sobre els catalans als camps nazis i era l'únic referent que teníem. El 2007, però, sobre la llista s'amplia a tres noms. Quan vaig voler publicar aquesta notícia i vaig contactar amb persones de Canillo, perquè bàsicament els deportats eren d'aquesta parròquia, i també d'Ordino, però Ordino ningú volia parlar. Deia que a Canillo sí que vaig tenir sort, vaig trobar l'ajuda sobretot del Martí Salvans, del Jordi Alcover. Després d'unes quantes estones a la granja Jimis, doncs vaig veure clar que la història oficial i la memòria popular no coincidien, que la gent gran tenia molt clar que hi havia hagut més andorrans als camps. Així va continuar la recerca, també gràcies als francesos, a una entitat de França que treballa la memòria de la deportació. Finalment vam poder establir una llista de 13 andorrans als camps. 13 homes vam determinar, no hi havia cap dona. És possible que hi hagués alguna andorrana, però que fos casada amb un francès, que el seu cognom fos francès i per això figurien llistes de dones franceses, no ho sabem. Vam documentar-ne 13 homes detinguts entre el 1943 i el 1944, com us deia, bàsicament d'Ordino i de Canillo. Qui eren? Eren immigrants econòmics, tan freqüents a l'època, andorrans que anaven a fer la verema, a treballar en una fàbrica, en una botiga, andorrans que feien contraband, immigrants econòmics. Tots són detinguts al sud de França, alguns al tren, i per diversos motius. Per què, si ells eren ciutadans d'un país neutral com era Andorra? Doncs alguns per ajudar la resistència, per ajudar a passar algú cap a Andorra, altres per fer contraband, altres per estar en un moment inoportú, en el lloc inoportú, en un tren, per exemple, on hi ha jueus. Diversos motius. El primer detingut va ser Francesc Mora, un home de Sispony, que és un d'aquests casos de terrible mala sort. Va ser detingut en el tren perquè es va dormir i no va baixar a l'estació que tocava. Un altre dels deportats era Bonaventura Casal, de Calaern de la Marcineda. En aquest cas vam tenir molta sort perquè vam fer el redescobriment de la seva història juntament amb la seva família, que va ser molt generosa, i ens va deixar publicar documents com aquest, una carta des de Buchenwald, escrita en alemany, que els va enviar a la Marcineda. Imagineu-vos aquells pagesos de la Marcineda dels anys 40 a Andorra rebent una carta, una mena de postal, en alemany. Imagineu-vos l'angoixa i el desconcert que devien sentir aquella gent. Altres detinguts van ser Miquel Adellach, per exemple, de Llorts. A Miquel Adellach la seva família el donava per mort. La seva mare no deixava que els seus germans anessin a cap festa, ni a la festa major, no podien ballar, estaven de dol. Però a l'acabar la Segona Guerra Mundial, Miquel Adellach va tornar i, evidentment, la seva família va tenir una gran alegria en aquella Andorra incomunicada. Aquestes històries podien ser habituals. Qui sabia què eren els camps? Què eren els camps, no? I per què els van detenir? Eren coses que corrien en aquell moment. Altres detinguts van ser Josep Calbó, Josep Franc, Càndid Rossell, Bonaventura Bonfill,
Anton Pons, un andorrà que vivia a França, que no tenia, no vam trobar família seva a Andorra i sobre el qual no vam poder saber gran cosa. Aquestes 13 històries són molt desiguals, sobre algunes vam trobar documents i testimonis de familiars, sobre d'altres no, com és el cas d'Anton Pons. I també tenim dos contrabandistes detinguts el 1944 per fer contraband. Són Antoni Puig de Llígol i Josep Gelabert. Històries, doncs, molt diferents, amb un seguiment diferent. Històries que havien quedat silenciades, hi havia un cert tabú sobre aquests camps i aquestes detencions, que el 2009 van poder trencar. Quin rastre havien deixat aquests presoners dels camps nazis a Andorra? Doncs gairebé cap. Andorra oficialment ni els havia reconegut, ni els havia recordat, a diferència de França, que és un país on el tema de la deportació als camps és molt present i és molt reivindicat. L'únic rastre que vam trobar dins d'Andorra va ser una menció quan Miquel Adellac, un cop ja va haver passat tot, va anar a demanar un passaport nou, va fer un escrit, un document oficial, que es guarda, i on diu que després d'haver estat fet presoner pels alemanys, demana el passaport perquè se li van quedar en el camp de concentració. Aquest camp de concentració, aquesta referència, és l'única que vam trobar dins d'Andorra. La resta tot va ser, com us deia, silenci. Molt bé, moltes gràcies. Espero que aviat ens puguem retrobar, sigui en unes altres circumstàncies, i esteu tots bé. Salut!